Altaveu és un magazín radiofònic, és un programa que jo doncs, enguany en presento, però que du una trajectòria de molts anys a la ràdio, setmanalment, magazín de tarda, que recull doncs, això, tot de col·laboradors que tracten aspectes diversos, amb aquest enfocament sempre centrat en donar difusió als moviments socials, a les activitats de populars, tot el que ens atenya una mica més tant festivament com aspectes més reflexius. El públic de l'Altaveu, si tenim en compte la gent que el fa, doncs, gent des de la vintena fins als 30 llargs, doncs segurament serà aquesta, no? El públic més jove, que ja sigui en directe, ja sigui en podcast, ja sigui per internet, com els convingui, doncs sabem que poc o molt, segons el tema que toquem, l'entrevista que puguem fer, doncs hi ha una mica de seguiment. Altrament, la ràdio Molins de Rei l'escolta, doncs, qui la pugui escoltar a la vida, que segurament serà força gent. Si t'adores vindrà la nit la perla blava, vindrà la son amb set cavalls, vindran els somnis a abraçar-te, vindrà el repòs, vindrà la calma. Si t'adorm jo vindré amb tu per camins d'alba. Veurem el mar de set coralls, veurem els boscos d'or i plata. Veurem el foc i la muntanya. Les músiques invisibles és aprofitar, sobretot ara, aquesta temporada que ha sigut molt reeixida, ha sigut molt guapo aquí al Molai, poder fer mensualment un concert de grups, la majoria desconeguts, cantautors, etc., que no tenen gaires plataformes on poder difondre la seva música, aquí se'ls ofer, i a més, també Molins de Rei doncs, pot dir que mensualment té un concert en directe en un local de la vila que, juntament amb els altres que puguin fer-ho, doncs acaba d'alimentar una mica l'escenari, l'escena musical a Molins de Rei, i en aquest sentit trobo que és molt positiu. Si a més, des de l'Altaveu fem el seguiment del concert amb entrevista abans del concert als cantants, amb la gravació del concert, amb un reportatge gràfic, amb un munt de col·laboradors, tot això retroalimenta i fa, evidentment, que quedi més rodó.